Un any més arriba la nit més màgica de l'any. Els Reis de l'Orient arriben al Berguedà carregats d'il·lusió i màgia. Televisió del Berguedà et prepara pel diumenge 5 de gener un programa especial en directe de l'arribada de Ses Majestats a la ciutat de Berga. Podràs gaudir d'imatges farcides d'il·lusió, de desitjos, d'emocions. Imatges de la visita dels Reis a la residència de les Germanetes, la cavalcada pels carrers de Berga i l'arribada a la plaça de Sant Pere, l'adoració, el lliurament de les claus i els parlaments. Tot en directe, amb un equip de 10 persones que et faran participar de la festa amb la major il·lusió possible. El diumenge 5 de gener, a partir de 2:15 de la tarda, els Reis d'Orient arriben a la teva televisió en directe.